Murprotec, empresa número 1 a Espanya i en Europa en eliminació definitiva d'humitats, patrocina l'oratge. Tenim un dia fosc, un dia gris, i estem a l'espera que s'anime la pluja. Els núvols més compactes han entrat pel sud-sud-oest de la Comunitat Valenciana. Això vol dir que la seva trajectòria implica que pot ser pluja bruta acompanyada de fang. Les primeres pluges s'han registrat, en algun cas durant la matinada, altres a primera del matí. Núvols i pluja que avançaran de sud cap a nord. I a més, tenim un avís groc per pluges que localment poden ser intenses o molt intenses al nord de la comunitat, zones del nord interior de València i bona part de Castelló. A aquestes zones, a partir de mig matí, de migdia, els núvols poden créixer amb energia i deixar ruixats i tronades, que en apenes una hora deixen entre 20 i més de 30 litres per metre quadrat. Atenció a la possible pedra, a les pluges de forta intensitat i a les ràfegues de vent que porten aparellades aquestes tempestes. Pel sud, escamparà més prompte, plourà menys i a més escamparà més prompte. Està previst que al llarg de la vesprada les pluges siguin de caràcter dèbil i en conjunt, pràcticament a tota la comunitat valenciana, a partir de la matinada començarà ja a deixar-se sentir el vent de mestral i de ponent i escamparà la nubulositat, perquè demà dimecres torna a ser protagonista el ponent, un ponent que farà córrer núvols ràpidets des de l'interior cap a la costa. Algun ruixat pot caure a partir de migdia, mig matí, a les comarques de ponent, a les comarques de l'interior, i també esta demà de vesprada podria caure algun ruixat, però sempre de molt poca importància. Les temperatures nocturnes sense canvis, les temperatures diurnes amb tendència a pujar, especialment junt a la costa, apropant-se fins i tot als 30 graus en algun observatori. Dijous, de nou, pas de núvols. De nou, probabilitat d'algun ruixat de caràcter dèbil en punts de l'interior i temperatures sense canvis o a la baixa. I tant divendres com dissabte es mantindria el vent de mestral ja amb pocs núvols, ambient fresquer de matí i temperatures que sobretot dissabte recuperaran, pujaran al centre del dia.